Bon dia, benvinguts i benvingudes al webinar de consultes La Factoria Click. Després de fer durant les anteriors setmanes diferents webinars de tutorials específics d'algunes eines, vam decidir que ara mateix ja hi ha un nivell d'experimentació amb moltes d'elles i que potser ja seria bo fer webinars només de consultes i dubtes relacionats amb aquestes i l'ús que s'està fent a la docència. Hem volgut començar amb el Collaborate versus Collaborate Ultra. Quina diferència entre els dos, perquè trobem que ara mateix ja és una eina que s'està utilitzant bastant i que us pot ser bastant útil. Ens presentem, com sabeu, som l'Aitor Canal de La Factoria i la Vanessa Sòria del Clic. I com sempre diem, esperem que estigueu molt bé i que les vostres famílies també. Us enviem molta, molta energia. Com us hem comentat, avui és el primer webinar de consultes, és un altre format. L'objectiu principal és comentar les diferències entre Collaborate i Collaborate Ultra, respondre dubtes, essencialment això, perquè parlarem molt poc nosaltres aquestes diferències, les comentarem en 10 minuts, i si algú vol, pot compartir la seva experiència amb aquesta eina. És a dir, que va molt bé que el professorat que l'està posant en marxa pugui comentar a la resta de companys i companyes quin ús es pot fer o quines incidències ha tingut per poder aprendre de forma col·lectiva. Una de les coses més importants d'aquest webinar, que ens ha passat a la resta, que ens hem anat allargant perquè al final hi havia moltes preguntes i eren moltes persones, la idea és començar ara a les 12 i acabar màxim a les 12:40. Tots els dubtes que quedin ens podeu escriure o trucar, tant a la factoria com al Clic, i us donarem resposta ja de forma individualitzada. Intentarem fer aquest format de webinars breus, de 30-40 minuts com a màxim, i deixar tota la informació per després intentar fer un format molt més àgil. Normes de convivència, sempre comencem amb això. A diferència de la resta de webinars, avui sí podeu obrir els micros. Quan tingueu una pregunta, aixequeu la mà i ens llanceu la pregunta. Recordeu que al menú inferior teniu l'icona d'aixecar la mà i us donarem pas. També podeu fer ús del xat, el que sigui, ui, ara veig que està mal escrit, doncs podeu fer ús de qualsevol de les dues eines. Però, tot i que he dit, avui podeu utilitzar els micros, intentem durant l'explicació d'un company o companya tenir el micro apagat. Així simplificarem el tema del so i serà molt més fàcil per tots i totes. Doncs som-hi, no? Us sembla? Expliquem res. L'Aitor i jo explicarem durant 10 minutets i després tot l'espai està fet perquè pregunteu o digueu tot el que necessiteu. Estem a l'exclusiva per vosaltres, així que som tot orelles. I fem aquesta breu explicació una mica d'introducció i contextualització. Què és el Collaborate? Collaborate és una eina integrada a l'aula global, permet fer videoconferències, també permet gravar-les, no és obligatori, si algú vol gravar les sessions ho pot fer, pots compartir la pantalla o documents o arxius, tens una pissarra integrada, que això jo no he aconseguit escriure dignament, però depenent de la teva disciplina doncs té més ús o menys. Pots donar permisos als estudiants i també els hi pots treure. Per exemple, el tema del micro, el tema de que puguin compartir arxius. De base, tots els estudiants tenen el rol de participant, però podem canviar de rol a l'estudiant i que pugui ser presentador, llavors pugui compartir els seus documents, o per exemple, hi ha un moment determinat de la sessió que ens interessa apagar el micro de tots els participants, ho podem fer. Això es pot fer des de l'apartat de configuració. Tant el tema d'apagar el micro, evitar que comparteixin el vídeo, que comparteixin documents que no funcionen al xat, tot això es pot configurar no només a l'inici, sinó durant també la sessió. I això és important. Podeu convidar a persones externes. I ara veig que aquí també tenim un petit error que s'han sumat dos files. Podeu convidar persones externes. Recordeu, persones que no estiguin donades a l'aula global, podeu crear un enllaç. Només amb aquell enllaç podrien accedir. Tutors de pràctiques, tutors o mentors del TFG, del TFM. Voleu convidar un professor o professora que doni una xerrada perquè és gurú en alguna cosa concreta. Doncs això es pot fer amb el Collaborate. I aquesta línia que s'havia ajuntat és que també ho podeu fomentar el treball en grup. El Collaborate té una sala principal i a més pot crear subsales perquè treballin els estudiants. Això, si voleu, ho podem veure durant la sessió. No ens estendrem més en explicar què és aquesta eina, perquè realment teniu molta informació a la web de docència i avaluació. Us he posat l'enllaç. Allà teniu webinars, tutorials que han fet la factoria, que estan molt bé. Teniu un munt d'informació. I si no, recordeu que teniu el recurs de
trucar a la factoria o per videoconferència, tenen una eina Collaborate oberta, una sala que està molt bé, o teniu algun dubte pedagògic, podeu trucar al CLIC. Abans de tancar aquest bloc i passar ja directament al tema de quines diferències substancials hi ha entre el Collaborate i Collaborate Ultra, unes recomanacions. I jo una mica faig aquesta reflexió per treure pes en aquesta situació, no? Primer de tot, fem docència d'emergència. Sí que moltes vegades ho dic en els webinars, però és important ser conscients de les limitacions que tenim i no sentir-nos malament per com ho estem fent. Una docència online, normalment parlem d'entre 6 i 10 mesos de disseny i per poder fer un bon disseny i després implementar-la. Realment, amb el poc temps que hem tingut ara, no estem fent una docència online. Estem intentant fer allò que podem amb els millors recursos i amb la millor voluntat. Llavors, envia un missatge també de tranquil·litat en aquest sentit. També un tema de, us recomano, bueno, recomano, no cal ni que ho digui, el d'empatitzar amb els estudiants i les seves situacions, però també amb les vostres. Jo crec que és important, és un moment clau per pensar en els altres i també per pensar en un cas en una mateixa i d'intentar cuidar-nos. Hi ha un moment molt extrem a nivell social i a la vegada l'exigència professional que sempre fem, no? Sempre ens demanem una miqueta més, doncs us recomano entendre la situació també per als estudiants i també per vosaltres i treure aquest pes, no? I aquesta exigència que tenim habitualment i que per això som Universitat de l'Excel·lència, però en aquest moment s'entén que els recursos són els que són i les persones estem en l'estat que estem. Un altre missatge. Els problemes que tenim a les classes presencials continuen a les classes online. Crec que és fàcil caure en pensar que les classes online no funcionen. Bueno, és que hi ha temes que ja no funcionaven abans a les presencials. Per exemple, el tema de la participació dels estudiants, el tema de la motivació. Això sobretot ho diem en el tema del Collaborate, intentar fer la mateixa classe, que ja més ja tenia algunes carències. Intentar-la fer-la online donarà els mateixos problemes. Llavors, intenteu reflexionar no tant en els recursos TIC no funcionen, sinó quines coses ja no funcionaven a la docència i com les puc millorar a poc. És el que us deia, fem docència d'emergència, potser ara mateix no és el moment de fer innovació, però sí de detectar els problemes i veure com podem donar-li resposta en un futur. Un altre dels missatges que a mi m'ajuda molt aquests dies és no fer més complicat allò que ja ho és. No intenteu complicar el disseny online ni l'ús del Collaborate. Fem-ho fàcil. Intenteu simplificar màxim totes les coses. I just vaig amb la frase que ve gairebé després, que és menys és més. A l'hora d'oferir recursos als estudiants, ja sigui una sessió, ja sigui lectures, sigui el que sigui, intenteu aquesta idea de menys és més. Busqueu allò que realment tingui sentit. No els hi demaneu coses per fer. Ja sé que no ho feu mai, però sobretot en aquesta situació és fàcil caure en donar molts recursos que sabem que realment no tenen temps ni podran realment aprofundir en ells. Així que intenteu buscar poques coses però que realment ajudin molt en aquest itinerari d'aprenentatge per arribar a assolir les competències. L'entorn és diferent, però no els estudiants. Intenteu donar pauses. No? Si faig una classe de 2 hores, intenteu tenir petites pauses en alguns moments determinats o si la classe és de 2 hores i després ve una altra classe, doncs també feu aquesta pausa que fèiem habitualment quan juntàvem 2 classes de manera presencial. Aquests 10 minutets han de continuar estant. Els estudiants passen moltes hores davant de la pantalla i és clau que pensem en això. No? També mereixen aquestes pauses. No sé si a vosaltres, però a mi em passa quan començo a treballar des de casa, com no tinc distraccions, puc estar molta estona seguida i a vegades m'he de posar com una alarma, no? De recorda que has de fer una pausa per poder recuperar energies. Doncs aquesta és la mateixa idea pels estudiants. Intenteu mantenir aquestes dinàmiques. Tot i que estiguin a casa, penseu que hi ha gent que no té llum natural, que passa moltes hores a l'ordinador, sobretot, i mireu d'oferir aquest, que és, que sembla un regal, però en realitat és una necessitat. Sí? I com estem, i torno a l'inici, en un estat de docència d'emergència, us recomanem intentar fer més feina individual que en grup. Això sobretot quan parlem dels estudiants, no? Perquè realment ja és complex seguir les classes, si a més he de fer treball en grup encara es complica tot molt més. I és el que deia, no fer més complicat allò que ja ho és més. Intenteu fer tasques individuals que l'estudiant es pugui organitzar dins dels seus tempos de la millor manera possible sense dependre d'altres persones. Jo crec que bàsicament aquestes són els comentaris així en general de docència. M'agradaria acabar fent un check-in de les diferències Collaborate versus Collaborate. Després l'Aitor farà una ronda de preguntes i anirem mirant cas per cas i com es poden aplicar.
Però bàsicament Collaborate i Collaborate Ultra. Si jo entro al campus, a l'aula global, vaig afegir un recurs per la meva assignatura, la setmana que jo vulgui, en el tema que jo vulgui, vull afegir un Collaborate. Si vaig afegir un recurs Collaborate directament, això és el Collaborate bàsic. Si el que faig és anar a afegir un recurs i clico sobre eines externes i després selecciono Collaborate, aquí és un Collaborate Ultra. Per l'estudiant és el mateix producte, veuran exactament el mateix. L'única diferència és que jo, com a profe, puc configurar algunes coses extres, i són aquestes. Tant el Collaborate com el Collaborate Ultra puc enregistrar la sessió. Però, per exemple, el Collaborate Ultra, que seria aquesta icona del puzzle en color verd, sí que em deixa canviar el nom de l'enregistrament. En el cas del Collaborate normal, no és així. El títol que em donarà és el que es quedarà. En els dos puc fer grups de treball. En els dos puc fer sondejos. Però, per exemple, el tema de descarregar l'enregistrament en un fitxer, el Collaborate Ultra ho permet, però el Collaborate normal no. Aquest enregistrament potser em serveix per una altra assignatura o em pot servir per tenir jo una col·lecció de les meves classes o perquè després vull revisar-les més endavant quan tinc temps per veure com puc millorar o perquè l'any vinent les puc utilitzar. Recordeu que si aquest és el cas, estaria bé demanar el consentiment als estudiants perquè surten en algunes peces del vídeo. Penjar la videoconferència en el meu espai multimèdia, en el cas del Collaborate Ultra sí, en el cas del Collaborate normal no. Canviar el rol dels assistents de la sessió en el Ultra sí que ho puc fer, en el normal no. Això què vol dir? Que el rol d'inici dels participants serà, dels estudiants serà de participant, però no el podré canviar a presentador perquè comparteixin, per exemple, els documents o alguna cosa així. Llavors, això és un tema que podeu comprovar i que és bastant útil. Compartir pàgines web, documents i la pissarra es pot fer en els dos. Veure el registre dels participants només ho pot fer, el que diríem la llista de classe, només es pot fer amb el Collaborate Ultra. En el normal, puc veure l'agenda de participants i em podria arribar a fer un print pantalla, no? Una captura. Però treure un informe, i després el següent punt, només ho podria fer amb el Collaborate Ultra. Al final, no és que un sigui millor que l'altre, sinó que en funció d'aquells usos que jo faré com a profe, doncs em servirà més l'Ultra o amb la versió més simple del Collaborate. Sí? Si us sembla, anem a la part de dubtes i en funció dels dubtes anem mirant doncs, com podeu localitzar on canviar les configuracions per poder anar resolent això. Doncs som-hi. Grups d'estudiants que es mantinguin en totes les sessions. Ho puc fer? Ahir vaig fer classe i no vaig poder fer els grups. Si creeu aquests grups, els puc mantenir durant els diferents Collaborates o són independents? Són independents, perquè és de cada sessió. Perquè també quan surt el moderador de la sessió, les adaptacions que s'havia fet dintre de la sala Collaborate en específica, també es van perdent. Igualment, jo ara, fixeu-vos, jo si ara li dones per donar permisos a la Vanessa, com a, doncs, podríeu fer clic en aquest cas i canviar-la com a moderadora, fixeu-vos, si puc canviar, i ara la Vanessa ja també se diria moderadora, jo puc canviar-li, o com també jo si ara la Vanessa dic, doncs mira, no vull que si algú està parlant, clico aquí, la puc també apagar-li el micròfon, si algú en aquest moment ja parla. Tornem. La Vanessa ara tindria el micròfon apagat, però ella mateixa també el podria tornar a activar. Per què veieu? En aquest cas, jo he rebut un missatge que posava el moderador, ha silenciat el teu àudio. Vull dir, perquè sapigueu que els estudiants reben aquest missatge i es desactiva el micròfon i es posa de color lila. Exacte. Vale. El que us comentava, sempre és recomanable que entrin com a participants i després vosaltres ja podeu anar adaptant la configuració pels vostres estudiants. També el que m'havíeu preguntat molts cops, si permet baixar els enregistraments, doncs aquí també és l'opció per descarregar-se els enregistraments. I una pregunta que sempre que m'heu fet molt. Puc baixar els enregistraments, només els puc baixar jo o els baixa també els estudiants? Si marqueu aquesta opció, el pot baixar tothom. Tothom que tingui accés a la vostra aula pot descarregar-se els enregistraments. Això no restringeix que sigui
només pel professor. Però si vosaltres diu, és que només m'agradaria que poder-me'ls descarregar jo i que els estudiants no ho puguin fer. Doncs l'opció és que marqueu permet baixar els enregistraments, graveu la sessió i un cop ja hagi finalitzat la sessió, vosaltres hi surti l'enregistrament, us descarregueu l'enregistrament i aneu a les opcions de la sala i descliqueu aquesta opció. D'aquesta manera, tots els participants no podrien, els altres participants no es podrien descarregar. Després, teniu aquí que també si vols que els missatges dels xats siguin anònims, fer més permisos pel moderador, mostrar les imatges del perfil només als moderadors. I després també una altra opció molt interessant, que és els participants... Aitor, abans d'aquesta petició, el que anaves a dir que estava molt interessant, una pregunta relacionada amb el tema de la gravació. Ens diu l'Enrica, hi ha alguna opció de programar que es gravi sempre? No. No. I com a institució tampoc, no? Com a institució no. que he dit no, marcat. No. Ha de ser el... Ara fixeu-vos que ja he començat la gravació, però se m'havia oblidat al principi de marcar la gravació, però és una opció que ha de marcar el presentador o moderador perquè comenci la gravació de la sessió. No, no és una cosa que sigui automàtica per totes les sessions. És en aquell moment que tu decideixes que es gravi. Merci. Tenim aquí també l'opció dels participants. Doncs els participants poden compartir àudio, compartir vídeo, però si vosaltres decidiu que els estudiants, quan entrin dintre de la sala, no tinguin ni l'àudio ni el vídeo actiu, podeu desmarcar per aquí. Jo ho deixo actiu. I més opcions de lo de l'habilitació de la sessió telefònica. No... Lo de l'habilitació de la sessió telefònica ja us ho vaig explicar que no està habilitat. I després també si voleu fer xats privats amb els moderadors i supervisar els xats privats. Ja amb aquests canvis, ja nosaltres ja deixaríem. I fixeu-vos que aquí s'ha creat una carpeta de nova sessió i aquí al costat tinc com un desplegable que aquí es mostraria pues, les noves sessions. Pues, hi hauria una sessió pel dijous avui, però després també hi hauria una sessió pel proper dijous, una altra sessió pel proper dijous, no de la proper... Perquè fixeu-vos que jo ja he configurat les diferents sessions de... Només en un moment que ja he configurat, si ja és concurrent, pues, ja les podria tenir ja creades, ja l'estudiant podria fer. Faig en directe el que m'havien comentat amb aquella pregunta. Si jo tinc bloquejada la sala del curs, si puc accedir a aquesta sala de Collaborate. Mentre t'he anat contestant alguna pregunta, Aitor, vull dir que sí. Hi ha preguntes, però que, com he vist que les podia contestar. Un moment, aquí hi ha una nova sessió. Coneix la sessió. Fixeu-vos, jo m'estic unint a la sessió aquesta que tinc marcada per avui dijous. Potser ara potser em donarà algun problema perquè potser es bloquejarà de que tinc també una altra sessió de Collaborate oberta. En principi no crec que hi hagi problema. Tenim una petició, no sé si ens podem llançar a la piscina. L'Anna Belén ens diu, podeu provar un moment a fer grups aleatoris en aquesta sessió i així ho veuríem com ho veuen els estudiants? Si no, sí, molta sí, sí. Què, ens hi ha també, sí, em deixa entrar, eh? Que, encara que tingui bloquejada la sala general del curs, fixeu-vos que em deixa entrar en una sala específica, eh? Vale. Tanco d'aquí perquè no entri en col·lapse. L'únic problema del tema de grups aleatoris és que mateix som 43 persones i nosaltres sempre recomanem que el tema de la part de treballar en grup busqueu que sigui un grup entre 20, 25, com a molt, molts estudis, molt estudiar, bueno. Com a volum, perquè és molt complicat. Una companya de factoria també va tenir una consulta d'aquesta de grups i el que ha sigut molt interessant és que hem vist que existeix una possibilitat de crear grups aleatoris dintre de moda de Collaborate i ara doncs, anem a provar-ho. Doncs tenim massa crítica. Sí, tenim... Aquí tenim pues, aquesta opció, interactuar, grups de treball.
M'ho apunto, Aitor, però després potser està bé que tornem a explicar el tema de com donar permisos a un estudiant, perquè crec que aquest tema surt diverses vegades. Si el pots repetir de nou, com anar a l'estudiant, era el dels tres puntets, i canviar el rol de, a partir, no moderador, sinó presentador. Vale, doncs pues mira, aquí, la quantitat de grups, doncs pues mira, ell mateix ja t'està, veus, aquí ja et dic signar aleatòriament o activitat personalitzada, doncs pues si jo dic aleatòriament i dic que a la quantitat de grups, doncs pues dic pues que siguin 10, ell ja t'està dient que aquí ja t'està fent dos grups de 5 persones i 8 grups de 4 assistents i estic veient que al grup pues, tenim l'Anna Turza, el Guillem, la Maria José González, la Natalia Cava, ja t'ha fet aleatòriament els grups i el, bueno, ja t'ha creat els grups i podríem ja iniciar aquesta sessió de grups amb, el, amb els participants que tindríem aquí. Ho fem? Anem un, tot i que sigui un minut, creus que podríem? Sí, i tant. Perquè veiem què passa. Fem-hi iniciar. Millor avui que qualsevol altre dia, perquè avui tenim ja participants i podem treballar-hi. Jo ja l'he donat aquí iniciar. No sé si m'esteu escoltant ara, s'estan iniciant en sí. Grups de treball. Em posa jo com a moderador a la sala principal de la sala. I després aquí tenim els diferents grups i jo estic a la sala principal. I jo estic si vull... a la sala 3. Suposo que estem junts. Sí, ara aniré mirant. Pues aquí. Jo si volgués anar... Pues aquí. Jo si volgués ara entrar al grup 2, pues fixeu-vos que aquí tinc aquesta entrada del grup 2 i pues, faig la prova. Vale, ara et deixem d'escoltar, Aitor, eh? No ens sentim perquè estàs a l'altra sala. Sí? Vale. I he finalitzat ja els grups de treball perquè tornéssim. Ah, va. Perquè estàveu ja perduts en un limbo. L'Aitor i jo estàvem a la sala principal, llavors estàvem parlant aquí sols perquè vosaltres estàveu a l'altra sala i jo us he obligat a tornar. Hi ha un botó, ara quan és ja l'Aitor, que el que et fa és, et permet recuperar els estudiants. Sí? Que si estan a la sala... Aitor? Sí, em sents, Pau? Això estàveu sols, no? Bueno, entre vosaltres, podíeu parlar entre els companys, però suposo que com tots teniu el micro apagat, doncs no podíeu... Sí, doncs aquesta seria la visió. Tu estàs a la sala principal, els envies a la sala secundària. Aitor? Espera, no sé si és l'Aitor que m'està dient alguna cosa per aquí. Sí, em sentiu vosaltres a mi? No sé si... Sí, perdut des de l'Aitor. Sí, tots sentim, sí. Sí, però espera, recupero. Truco a l'Aitor en directe, que no sé què ens ha passat. Sembla que el que s'ha quedat en algun xat ha estat ell. Ha anat ell a visitar-vos i suposo que jo us puc recuperar a vosaltres, però no l'altre presentador. Espera, que el trucarem. Bueno, veus com era la funció, no? Que és bastant fàcil. Llavors, en aquell moment, si vosaltres parleu entre vosaltres, sí que us escoltaríeu. A veure, trucarem a l'Aitor, per aquí. L'hem perdut. Sí, ara el recuperarem. A saber on està. El recuperem en directe. Això cada dia té més... Vale. Vale. Només és que el tinc per aquí. Jo crec que s'ha quedat a la sala 2. I es pot tornar tu? No, no cal que et torni el moderador. Pots tornar tu a la sala general, pel teu compte? Sí. A dalt, si us fa... clar, en aquell moment, perquè no... Ahí també ho estic per aquí, intentant connectar. En el lateral dret, on estava el menú, a mi em deia, tu estàs a la sala principal i a sota feia, però pots entrar... Enteneu a... Enteneu a... Aneu a recuperar? Ara sí, ara sí. Sí, ara sí, et tenim. Vale. Estava explicant que en el lateral dret jo veia un missatge que deia, estàs a la sala principal, però pots entrar a la sala del grup 2, que en el meu cas jo estava al grup 2, i podia moure'm d'una a l'altra. Com he vist, dic, no vaig entrar perquè l'Aitor ja havia entrat, he desbloquejat. Com jo era moderadora, he pogut
una real stop i heu tornat tots de cop. Llavors aquesta és una opció. Una opció és que podeu, si no voleu desmuntar aquests grups de treball, potser l'opció és dir, doncs teniu 5 minuts i en 5 minuts torneu. Per no tenir que estar creant grups de treball tota l'estona. Però si no és aquesta opció. Desbloquegeu, sí. Però ara tindria una figura de nou als grups. Sí. Mireia, tens una pregunta? També comentar-vos, m'escolteu? També sí. Comentar-vos una cosa, que a mi no m'ha deixat, hi ha hagut un moment que a mi m'he quedat com a molt llim, i és perquè com estic gravant la sessió i a més estava compartint pantalla, el sistema s'ha fet una mica lío i per això hi ha hagut un moment que m'ha desconnectat de tot i m'ha deixat aquí amb una stand-by. Recomanable, quan esteu fent els grups, no compartiu pantalla en aquell moment, perquè o si no, el sistema no sap a qui vols compartir la pantalla i queda bloquejat. Quan esteu dintre del grup, quan esteu si dintre del grup, si voleu fer la compartició de pantalla, sí, però en el moment de crear els grups i tenir la pantalla compartida, dona aquest problema. Sí, igual que quan compartiu pantalla, si és per exemple el PowerPoint i teniu baixa qualitat de connexió en aquell moment, traieu-vos la càmera. Així lliureu la pantalla i el so. En aquell moment és bastant secundari que ho vegin si estan veient el PowerPoint. I dues cosetes així ràpides que estava pensant mentre parlava d'Aitor. Si feu pel Collaborate Ultra, us podeu descarregar les classes que feu. Així que les podríem utilitzar l'any vinent o si tinc una altra assignatura, que també aquella gravació em va bé, la puc compartir. Amb el Collaborate normal no puc fer això. Llavors, potser sí. Està bé fer-me un catàleg de les gravacions. A part, aprofitem aquest temps que estem aquí i estem fent, entre tots, estem fent vídeos, estem fent material i tot això per després poder-lo recuperar i crec que és superútil. El tema dels enregistraments, veieu la pantalla, no?, ara mateix? Sí. El tema dels enregistraments ho trobaríeu aquí en aquest menú. Mireu aquí enregistraments. Si la sessió estigués enregistrada, la tindríem aquí. Després també una pregunta que m'heu fet, que heu fet a Factoria i que també a vegades i que hem donat resposta. Quan s'acaba una sessió de Collaborate, les sessions de Collaborate desapareixen d'aquí i no tens accés, no pots tornar a tenir-hi accés. Sí que hi tens accés, el que passa és que per defecte Collaborate té un filtre que posa filtre per totes les sessions futures i només et mostra les sessions futures. Però si obres aquest despegable, pots veure també les sessions anteriors i et mostraria les sessions anteriors que tindríem creades. En aquest cas, fixeu-vos, jo us ho mostro amb aquesta pantalla que tenim aquí. Aquí tenim webinars que ja vam crear, que ja vam fer, com fer un vídeo docent amb l'eina autogravació Kaltura Capture o webinar de consultes de Factoria Click. Amb aquesta, la de l'autogravació de Kaltura, aquesta sessió està disponible perquè no té data de finalització. I aquest webinar és el que estem fent ara mateix. Però si nosaltres volguéssim accedir a altres sessions que hem fet, si jo clico aquí filtre les sessions anteriors, podem veure que hi ha recomanacions per planificar la teva docència no presencial i la que també hem fet de creació i revisió d'exàmens no presencials. Que moltes vegades, com per defecte, surt només les sessions futures, diem, he perdut la sessió que vaig crear fa la setmana passada i no podria accedir, i etc. No, perquè hi ha un filtre i només és canviar aquest filtre. Mireia, ja tenim una pregunta. Si vols fer-la. Sí, gràcies, Vanessa. No, dues coses respecte als grups. Un dubte que no m'ha quedat clar. Quan faig un grup, per exemple, ara que heu fet vosaltres, i tornem a la sala principal, aquell grup es mantindrà durant tota la sessió o hauré de tornar a fer grups dins la mateixa sessió? Això és una pregunta. I la segona és, quant de temps recomaneu que els alumnes estiguin treballant en aquestes sales a part? Perquè, clar, la sensació és que abandones el grup, abandones fins i tot el professor, no? Llavors, sí. Dues preguntes.
No, no, jo... Comença tu i jo he fet la segona. I la Vanessa la pedagògica. La creació dels grups. Quan es crea els grups, és en aquell moment que hi ha el sistema, ja té els grups creats, i tu ets en tot moment la que decidiràs fins quan aquests grups estiran creats dintre d'aquesta sessió. Jo tindria la... Tens l'opció a sota de dir que finalitzes l'opció de grups i en aquell moment tots els grups que estan creats es dissolen. Es crea, i si volguessis tornar a crear grups, hauries de tornar a fer una altra opció de crear grups, però no es crearien els mateixos. Tu, en el moment que fas la repartició de grups, en aquell moment comencen els grups, van parlant entre ells, però quan tu decideixes que ja s'ha finalitzat la tasca dels grups i cliques en finalització de la tasca de grups, aquells grups se queden dissolts i si vols tornar-los a activar, els grups quedarien una altra vegada aleatòriament, no serien els mateixos que s'han creat amb la sessió anterior. Tot i que els facis manualment, sí, sí, això és igual, el sistema no té, en Buffet no se li queda gravat. Vale, jo crec que tancaríem, perquè ja se'ns passa el temps, amb dues preguntes. Dono resposta a aquesta i tenim una de l'Enrica de com descarregar les llistes d'assistència, que jo crec que també és bastant petició. Mireia, tema dels grups. Com ho faria jo? Jo pautaria molt la tasca. És a dir, quan envies el grup a treballar, òbviament una cosa que feu sempre és marcar molt, molt el que han de fer. Jo em faig com una plantilla. Doncs l'objectiu és que feu això i... Com que em donin un producte una mica escrit. Aquest producte escrit me l'he pautat abans i l'envio per compartir arxiu. En comptes de compartir pantalla, per compartir arxiu els enviaria la tasca de fer un grup. I sempre els dono molt més temps del que necessiten. I ara diràs, per què? Perquè prefereixo que em demani més temps i sé que estan motivats perquè necessiten més temps que donar-los molt i que un grup estigui avorrit. Llavors, jo sé que la tasca és de 10 minuts, jo els hi dono 5. I prefereixo que em diguin, Vanessa, és que no m'ha acabat. I dic, vinga, va, dono 2 minuts. I jo em quedo com la generosa de la vida. Però en realitat jo ja ho sabia. Però els he forçat a concentrar-se molt en la tasca. I això és important. Llavors, jo després sóc capaç de donar 2 temps més. Però d'aquesta manera jo vaig marcant el ritme i no ells. Si no tinc grups com molt avorrits, d'aquesta manera jo vaig marcar les pautes i em funciona bastant. Aitor, pots explicar el tema de treure la llista d'assistència, que crec que és molt útil. Sí, ara us explicaré el tema de les llistes. Ja... Sí. Tanquem amb la pregunta del Palafrí. Si escolteu aquí és el... Si escolteu això és el meu fill que està ja una mica ja amb ganes de sortir de casa. Us explico el tema de descarregar les llistes de classe. Amb altres seccions, mirem aquí una secció doncs, que vam fer, doncs, mirem doncs, aquestes recomanacions per planificar la teva docència no presencial. Només es pot fer la descàrrega de les llistes de classe i dels participants mitjançant el Collaborate Tool, mitjançant aquesta opció. I si anem aquí amb aquest menú, tenim aquí mostra els informes. Ella et diria doncs, a l'hora d'inici, a la finalització, els assistents que van accedir i a l'informe. Perfecte. I aquí ja surt, ja doncs, va participar doncs, la Ingrid, l'Adriano Ferini, la Vanessa Soria, i aquí també tenim aquí mostra de detalls d'accés. Bueno, et dona moltíssima informació. Aquí també i descarregar-se en lateral, no? Aquí exacte, descarregar-se... Bueno, tens moltes opcions de veure's als participants. Aquí no sé si mostres detalls d'accés. Em diuen aquí... si es pot... Aitor, es pot exportar en Excel? He vist que és... Sí. Bueno, no és exportació directa d'Excel, és amb CSV, però aquest CSV es pot transformar a format Excel mitjançant traslladar datos traslladar datos i pots convertir-ho, però sí. No sé si... Última pregunta. Ens diu el Pelegrí, connectar una tauleta gràfica i mostrar-la a la pissarra es pot fer? Sí, la tauleta gràfica accepta com a ratolí, sí que la pots utilitzar. Hi ha moltes tauletes gràfiques que donen l'opció de també seguir com a ratolí,
i si et dona aquesta opció sí que podries utilitzar-la. Vale, doncs mira, jo crec que ja és el temps. Jo m'agradaria acabar amb un truquillo que vaig aprendre l'altre dia, que és, veieu que en el menú inferior teniu l'estat, mi estado, el micro, la càmera i la mà aixecada. Doncs, si cliqueu a l'estat, aquesta part l'havíem explicat fins ara, no només puc posar com estic, si estic feliç, si estic trista, sinó que puc posar de acuerdo o en desacuerdo. Si feu una pregunta, la podeu llançar, no cal que fer, us recordeu que hi ha l'opció que hi ha d'enviar opinions, no? Com era? Allò que teníem de que pots llançar una enquesta, que potser era més complexa, per aquí podeu fer la pregunta a veu, de, us ha agradat la sessió o el tema, passem al tema 3, us sembla? I poden marcar els estudiants d'acuerdo o en desacuerdo, i si jo me'n vaig als participants veuria que han votat els estudiants en un moment. Ràpidament veuria vermell, verd, i puc tenir un feedback molt més ràpid que fer l'enquesta. Us ho dic sobretot per la gent que teniu grups grans, podeu fer preguntes i que amb l'estat us contestin. Una mica enllaçat amb el que deia la Mireia. Per exemple, teniu 3 minuts per llegir aquest article. Aviseu-me amb d'acord quan el tingueu llegit. Llavors jo ràpidament, sense anar preguntant, vaig veient, veus ara l'Anna Sala s'ha posat d'acord, tinc un feedback ràpid del volum d'estudiants quan no us 10 o 15, si no tinc 100, doncs podria tenir una devolució bastant ràpida i em sembla molt útil això. També en plan, s'ha entès el que acabo d'explicar, doncs poden posar confundido o estan molt happy del que acabo de dir. Bàsicament volia acabar amb aquest truquillo que a mi m'ha agradat bastant. No sé si hi ha una pregunta, Manu Xavà, l'última. Lánzala i marxem ja, que ens estem passant de 8 minuts. No? Potser s'ha quedat allà. Bueno, doncs tanquem, Aitor. Manu, si no ens truques i ho fem. Podeu trucar a la factoria 1959 per temes tècnics. Aitor, hi ha la sala aquella de videoconferència també, no? Exacte. I et sí, el telèfon de factoria està redireccionat i funciona igual com sempre, és el 93-542-1959 i qualsevol company de factoria, qualsevol tècnic us donarà ajuda en aquests moments. També teniu accés també a una sala de videoconferències, també creada en Collaborate, per si voleu també accedir mitjançant a videoconferència. I jo sóc el 24-27, voleu trucar o qualsevol tema de correu per coses pedagògiques. Pellegrí, no sé si tens una pregunta. Vanessa, sí, perdona, és que potser ho havíeu explicat en alguna altra sessió. Un estudiant amb el seu mòbil pot filmar per sempre un vídeo d'una cosa que ha estat fent a la llibreta i mostrar-la directament online? Ho faria com a compartir. Hauria de gravar i després passar el vídeo. Primer gravar, no, Aitor, i després compartir. Sí, no pot compartir online amb el seu mòbil. El mòbil no pot connectar a Bluetooth. Sí, si tu li dones permisos com a presentador amb aquest estudiant, ell tindria la possibilitat. Perquè abans has dit alguna cosa d'usar el mòbil des dels estudiants per compartir coses i no m'ha quedat clar si era possible o no. Sí. Si el connecten ells. Una cosa que va molt bé el Collaborate, perquè també, a veure, no tothom té un ordinador a casa, però potser smartphone sí. I aquesta aplicació de Collaborate funciona molt bé amb dispositius mòbils i l'accés és molt ràpid. Jo moltes vegades també em connecto, quan algun company de factoria em pregunta per la tarda alguna cosa, em connecto directament amb el mòbil a la sala de configuració de la factoria. Si es va molt bé. D'acord, gràcies. Doncs, si us sembla, fem el tancament. Un aplaudiment a tots i molta energia per aquests dies. Gràcies per venir a estar amb nosaltres. Estem amb vosaltres, donem tot el suport del món, així que qualsevol cosa ens truqueu i intentarem fer de diferents temàtiques. A vosaltres, que vagi molt bé el dia, molta energia i res, recordeu que sou uns super teachers, així que som-hi amb el dijous. Fins aviat. Adéu. Gràcies.